Senyora presidenta, supos que estarà d'acord amb mi en que ens convé que a totes i cadascuna de les nostres illes hi hagi empreses que funcionin, que tinguin futur, que creïn ocupació. Degut a la fragmentació del nostre territori, de poc ens serveix que només hi hagi empreses que funcionin i que creïn ocupació a Mallorca. El govern de les Illes Balears pot posar el seu gra d'arena. Per exemple, aquesta setmana hem fet públic que els contractes d'agències de viatges del govern són monopolitzades gairebé per una o dues agències de viatges, mallorquines o de fora, la qual cosa no és estranya. No és estranya perquè, esclar, si fem un únic contracte per totes les illes, en lloc de fer-ne 4 per totes i cadascuna de les illes, o si posem com a condició tenir una oficina física a Palma i no fem referència a tenir oficines a les altres illes, no és estrany que siguin grans empreses especialitzades en captar aquest tipus de contracte, amb seu a Mallorca o en seu a la península, les que obtinguin aquests contractes. Hi ha moltes maneres de garantir els principis d'igualtat en l'accés a la contractació pública, d'afavorir un tipus d'empresa que està prestant un servei de major proximitat. Com a govern estem fent campanyes per afavorir el consum de proximitat, per afavorir el producte local, i crec que hauríem d'actuar de la mateixa manera i donar exemple com a govern mirant de contractar el producte, o en aquest cas els serveis locals.